Facundo Minero, pertenezco a Serco Telecom, somos patrocinadores oficiales de la Lloret Trail, llevamos 6 años ya patrocinando la carrera y la verdad que estamos muy contentos porque este año hemos batido récord de participantes y bueno, seguimos creciendo. Jo soc Lluís Blanco, de Club La Sansi, president i organitzador de la Lloret Trail. I la veritat és que molt contents, hem vingut a tots els grussars, tant d'aquí tant els Reis, igual que la Lloret Trail, hem fet prop de 600, un 12% més que l'any anterior, amb la qual això implica que si tot va bé doncs anirem pujant. I respecte al dia, doncs espectacular, la veritat, molt bé, la gent s'ha passat molt bé, la Campionat de Catalunya Màsters, esperem en el futur a veure si podem fer algun campionat internacional, que seria ja el màxim i el que estem buscant de cara doncs, a que la Lloret Trail continuï creixent. És que l'anglès no és solament una acadèmia, que no solament aprendre l'anglès, sinó que l'anglès és a tot arreu i s'ha d'aprendre en el dia a dia. Aprofitant un esdeveniment com aquest, doncs fem que els nens vegin que no solament entenen l'anglès dins de la classe, sinó també sortir a fora, entendre que l'anglès està a tot arreu i que tot així seguim aprenent. T'ho has passat bé aquí o no? A casa, a Lloret, amb aquesta supertrail, sí o no? Sí. I què els hi farem en aquesta gent? Què els hi farem? Fem els conilles? Vinga, va, 1, 2, sí? Bé, m'ho he passat molt bé. I jo també, són que ha sigut molt difícils. Hola, me llamo Ria Blanco y he quedado primera. Muy bien. Me llamo Paula Román Pérez. Y me lo paso muy bien en esta carrera.